escoltat des del campus de l'alimentació, la Fundació Lícia, i hi ha una part que ja va a les arrels, que en aquest cas també té un protagonisme molt important, que és el Corpus del Patrimoni Culinari Català, Tradició i Modernitat. En aquest cas, el doctor Jesús Contreras, catedràtic d'Antropologia Social de la Universitat de Barcelona, és qui ens en parlarà, perquè al final l'antropologia, hi ha aquesta paraula clau, ho diu tot, suposo, doctor, l'antropologia forma part d'això, d'aquesta història del més enllà gairebé. I l'alimentació i els plats del Pirineu i sobretot els productes són part, com aquell que diu, de l'ADN, ja ho portem a dins. Us deixo doncs amb el doctor Jesús Contreras, amb aquesta sessió, i sisplau, si allà al fons podeu tancar la porta, així mentre hi ha remenament la gent que està aquí pot escoltar-ho amb més claretat. Gràcies. Gràcies. Bé, moltes gràcies per haver-me invitat a estar aquí a la Seu. Aquí a la Seu és on jo m'examinava del batxillerat. Venia a examinar-me a l'Institut de la Seu des de Puigcerdà i era un calvari, no a la Seu, sinó examinar-se. Avui estic per motius més entretinguts i bastant més alegres. Bé, veieu que he modificat una miqueta el títol, en comptes del corpus parlo d'alimentació al Pirineu. Bé, jo com a antropòleg voldria donar una mica de perspectiva. A vegades ens fixem molt en els arbres i no veiem el bosc, i a vegades ens fixem molt en el bosc i no veiem els arbres. Jo intentaria, amb la mesura del possible, veure una mica els arbres i el bosc. I no és fàcil, després que a la sessió anterior, diríem, s'ha presentat un plat que m'ha fet memòria, el tirón naps, que era el plat de festa major a G. Jo no sé, diríem, i els naps de tall tendre, que eren uns naps força reputats ja des de fa molts anys. Veureu que jo alguna familiaritat tenia. Jo havia viscut a Puigcerdà molts anys i el tirón naps de la festa de G era el tirón naps. També vaig fer de cambrer durant molts diumenges i algunes temporades, i clar, el curiós és que en un lloc de muntanya com era Puigcerdà, pels casaments el plat principal era una parrillada, no un tirón naps, per exemple. Bueno, com amb la sessió anterior hem tingut el plat, ara seria l'hora del cafè, el cafè i la xerrada fins a cert punt. Bé, diríem que la gastronomia està de moda, la cuina està de moda, l'alimentació està de moda. Tothom parla, a l'autobús, al carrer, als diaris. No hi ha cap revista que no tingui una sessió de dietètica i una secció de gastronomia o de cuina. Està de moda. I és curiós, perquè cada vegada cuinem menys. Cada vegada dediquem menys temps a cuinar, però cada vegada dediquem més temps a parlar de la cuina. I cada vegada tenim més llibres de receptes diríem, als prestatges. Les llibreries cada vegada tenen més receptaris i a les cases també. No deixa de ser una certa paradoxa. Cuinem menys, però ens interessem més per la cuina. També és veritat que a partir d'aquest interès per la cuina està havent-hi una petita recuperació en termes de temps, perquè el temps és el gran constrenyiment de la cuina. Bé, la cuina no solament és important perquè ens agradi menjar, i avui podem tenir oportunitats de menjar bé, i volem menjar bé perquè pensem que mengem malament, sinó perquè la cuina, per aquella famosa afirmació de que som el que mengem, doncs resulta que té un valor identitari. Deia, qui perd les arrels perd la identitat, doncs ara les arrels les volem buscar a tot arreu. I una de les arrels és la cuina. Som el que mengem. Hi ha molta gent que diu que no sabem el que mengem, que la nostra alimentació està plena d'ocnis, objectes comestibles no identificats. Doncs clar, escolta, si som el que mengem i no sabem el que mengem, no sabrem el que som. I com la gent és conscient d'això, cada vegada volem saber més quins són els nostres orígens culinaris, perquè fins a cert punt els nostres orígens culinaris són també els nostres orígens identitaris, històrics, etc. I per això, d'alguna manera, també una altra moda és el patrimoni cultural. I a més, la UNESCO ha creat
un nou tipus de patrimoni que és el patrimoni intangible. I la cuina i l'alimentació entra dins d'aquesta categoria de patrimoni intangible. Cada vegada parlem més de patrimoni, fem inventaris patrimonials de tota mena. No solament de les catedrals, de les esglésies, de les obres d'art, etc., sinó també dels productes de la terra, dels receptaris i d'algunes altres particularitats. Diríem que les gastronomies locals, amb l'àmbit o la perspectiva que li vulgueu donar a lo local, pot ser una comarca. Ara que dic això, fixeu-vos que als anys 60 amb prou feines es parlava de cuina catalana. Ara no hi ha cap comarca que no tingui el seu llibre de cuina del Priorat, del Lluçanès, òbviament del Pallars, de l'Alt Urgell, etc. Quasi totes les comarques, i ja comencem a entrar amb la cuina dels municipis. La cuina de Sils, la cuina de Riudellots de la Selva, etc. Cada vegada li donem i volem tenir la nostra pròpia cuina. Doncs bé, diríem que la gastronomia local cada cop té un paper més important amb això que en diuen els processos de patrimonialització. Considerar l'alimentació i la cuina com un patrimoni. Un patrimoni que té uns antecedents, un patrimoni que cal conservar i mantenir. I a nivell, ja diríem, de Catalunya tenim dos exemples. Un, el ja esmentat corpus del patrimoni culinari català, el llibre en vermell, que té més de 1.000 receptes, és el corpus del patrimoni culinari català recollit a base d'entrevistes, reunions de grup a nivell local, és a dir, cuina, diríem, casolana, cuina més professionalitzada a restaurants, doncs així es va intentar fer aquest. I un altre llibre, també un altre inventari de productes de la terra. Tant un com l'altre són llibres sense tancar, o dit d'una altra manera, són inventaris, són estudis sense tancar, perquè, en definitiva, ja que hem dit que en bona mesura és la consciència, la nostàlgia el que fa que nosaltres vulguem recuperar i fer-nos conscients d'allò que teníem, doncs diríem, això és un procés que està en marxa. Hi ha molta gent que, per exemple, en el cas dels productes de la terra, escolta, i no haveu posat tal producte? Bé, no el vam poder recollir, ningú ens en va informar, etc. Però això no vol dir que estigui tancat, perquè aquest és un procés força dinàmic. La cuina sempre ha estat dinàmica, com ho és també, o ha estat també el paisatge. Bé, en qualsevol cas, l'alimentació, en la mesura que pot formar part d'un corpus patrimonial, podríem dir que és un codi compartit, un corpus compartit. Diríem, la cuina és quelcom compartit, les receptes, les maneres de menjar, els productes. Quan dic una herència compartida, és a dir, sabem d'on venen, sabem qui ho feia, quan ho feia, per què ho feia, etc. Jo sempre dic, jo com a antropòleg, que per l'antropologia de l'alimentació no és solament com pels dietistes, que els interessa què menges per dir-te que menges malament o desequilibradament i a continuació dir-te què has de menjar. O a la gent de màrqueting que els interessa què menges per veure què et poden vendre. A l'antropologia ens interessa què mengem, quan mengem, com mengem, on mengem, en qui mengem, per què mengem el que mengem, per què mengem quan mengem, per què mengem on mengem, per què mengem el que mengem segons on mengem, per què mengem el que mengem segons com mengem, segons amb qui mengem, etc. L'alimentació és quelcom complexa que diu moltes coses de nosaltres mateixos, diu moltes coses de la nostra història, diu moltes coses del nostre entorn social, cultural, etc. Bé, en qualsevol cas, una famosa frase atribuïda al Josep Pla: la cuina d'un país és el seu paisatge posat a la cassola. És una frase molt maca, no necessàriament certa, o potser sí, certa en uns altres temps, perquè podríem parlar de cuina de paisatge, cuina de mercat, cuina de supermercat, perquè paisatge, mercat, supermercat són fases, diríem, o diferents llocs on nosaltres ens hem anat aprovisionant dels aliments que necessitàvem per cuinar, per construir els plats que ens alimentaven. Bé, amb aquest llibre, com a la Llosa Res, que és les transformacions culinàries al Pallars i l'Alt Urgell, que vam fer ja fa uns anys, d'alguna manera
si nosaltres prenem al peu de la lletra aquesta afirmació de Josep Pla, la cuina d'un país és el seu paisatge posat a la cassola, ens podríem preguntar, el paisatge pirinenc del 2016 té poc o molt a veure amb el paisatge pirinenc de 1900 o amb el paisatge pirinenc de 1950. Gràcies. Hi ha hagut moltes transformacions. El 1900 crec que cap de nosaltres hi era, però que no hi fos no vol dir que no pugui tenir informacions, que hagi pogut veure fotografies, etc. Jo ja tinc una certa edat, per ser més exacte 2 o 3 edats, i quan vaig viure al Pirineu a la meva joventut, doncs recordo algunes coses del paisatge de l'època, força diferent del d'ara. Doncs bé, el paisatge té transformacions de molt diferents tipus. Aquestes transformacions han repercutit en l'alimentació de la gent del Pirineu? Han repercutit en la cuina de la gent del Pirineu? Evidentment que sí. Han desaparegut coses? Evidentment que sí. Han aparegut de noves? Evidentment que sí. Algunes de les que van desaparèixer s'han recuperat? En eso estamos. Fixeu-vos que els anys 60-70 van ser els anys del que es va anomenar la Revolució Verda. Durant els anys 60 i 70, els governs d'arreu del món van estar subvencionant el que s'anomenava la Revolució Verda, la modernització agrària i ramadera, és a dir, intensificació, mecanització, especialització, buscant l'augment de la producció i la productivitat. Van tenir un èxit bastant gran. Avui, els governs, alguns governs, estan subvencionant recuperar el que es va perdre als anys 60 i 70 com a conseqüència de la Revolució Verda. Als anys 60 no es parlava de biodiversitat, per exemple. Ara, en canvi, és una paraula que té molt interès. Als anys 60 i 70 no es parlava de proximitat, ara es parla. Jo sempre dic que si haguéssim tingut una mica de vista, ens podíem haver estalviat les subvencions dels anys 60 i les subvencions de l'any 2000. Però, com diuen en castellà, a cojón visto macho. No sé si s'entén, vol dir que que fàcil és dir que és el que ha passat quan ja ha passat. Però els anys 60... Bé, la qüestió és que sí, efectivament, el paisatge ha sofert moltes transformacions. A veure, no sé si es veu gaire bé. Òbviament, no tenim gaire informació, malauradament, en relació a quina era l'alimentació, diríem, a les comarques o a les zones pirinenques fa 100 anys, però algun testimoni tenim. Aquest és un testimoni de Viella. Vilar és el metge. Hi va un corrent de metges, els anomenats metges higienistes, que coneixedors i convençuts de la importància que les condicions de vida tenien amb la salut, doncs, feien una descripció de les condicions de vida. I, òbviament, amb les condicions de vida, l'alimentació és una cosa. Doncs, veiem, segons aquest metge, el doctor Vilar, el 1913, que deia que menjava la llet de Viella durant les feines agrícoles, després ho veurem a l'hivern. A l'esmorzar, pa i una o dues copes d'aiguardent. No crec que ningú esmorzi avui això ni a la Seu, ni a Viella, ni... Una o dues copes d'aiguardent. O sigui, la primera ingesta, que dirien... L'esmorzar cap a les 7 del matí, una sopa, sense especificar en què consistia la sopa, pa, formatge i vi. A les 10, vi, alguns pa i vi. A l'època, si algú llegeix alguna vegada alguna informació, i diu beguda, beguda en aquesta època era l'equivalent al coffee break d'avui. Només que era vi i alguna altra cosa. Ara és cafè i alguna altra cosa. El dinar a les 12 solars, no a les 12 d'avui, olla, olla aranesa o l'escudella, és a dir, patates, mongetes i tocino, fonamentalment, plat de bacallà o de carn, pa, vi, cafè. El del cafè és tota una novetat per l'època en la que estem. Berenar, pa, formatge i vi i sopar un altre cop olla, patata i llegums o carn, bacallà, pa i vi. Càlcul d'aquest metge de quantitats. Pa, 1.000 grams diaris, 1 quilo de pa. Avui el promig, segons el Ministerio de Agricultura y Alimentación, diu que los españoles y españolas consumimos una media de 37 kilos por persona y año. Si dividiu això en 365 dies veureu els grams que surten.
però amb una particularitat, que d'aquests 1.000 grams no se'n llançava ni un. I avui sabem el pa que comprem, però no el pa que mengem. Patates i llegums, 750 grams, tocino, bacallà, carn, 150 grams, formatge també, cafè, 15 grams, alta xifra, vi, 3 litros. Ostres, 3 litros de vi, a l'estiu, es llevaven a les 4 de la matinada, aquesta gent per anar a treballar. Hòstia, 3 litros. Si és veritat allò de que la carn fa car i el vi fa sang, escolta, i que el vi és antioxidant, cap problema. És possible que aquesta quantitat sorprengui a la gent més jove. Potser la gent més gran i relacionada amb el món de pagès, no tant. L'aigua era dolenta. No ho dic en broma. No ho dic en broma. Un dels greus problemes higiènics que hi ha hagut al llarg de la història i que continua havent-hi avui en molts països, diríem, no tan desenvolupats, és l'aigua. Bé, aiguardent. Durant l'hivern, no especifica l'hora que les llevaven, però cafè amb llet, ensucrat i pa. L'esmorzar a les 7 del matí, sopa, pa, formatge i vi, el de les 10 es suprimia, el dia també era més curt, el dinar un altre cop la olla, en fi, una cosa força... I diu que a l'hivern es consumeix menys quantitat de vi, però sí una miqueta més d'aiguardent. Aquí hi ha poques notícies culinàries, és més una relació de, diríem, aliments en general, i l'única referència culinària és a la olla aranesa o l'escudella. L'escudella aquesta, que aquí, en qualsevol cas, seria l'escudella un dia de festa. Algunes altres pràctiques que són importants, les famoses caldeirades, ranxos, botifarrades, etc. Bé, el Pirineu. Escolta, 1913, aquesta alimentació que acabem de veure per Viella era el seu paisatge posat a la cassola fins a cert punt. El dels 3 litros diaris de vi segur que no, perquè a la Vall d'Aran, malgrat que això és important, perquè el paisatge, nosaltres ara segurament tenim una idea del paisatge alimentàriament parlant diferent d'altres èpoques. Productes tan importants o que es consideraven tan importants per la dieta com el pa, l'oli d'oliva, pels dies magres, perquè pels dies grassos s'utilitzava el llard, que això de la dieta mediterrània, que algú em perdoni, però el que diuen de la dieta mediterrània té poc a veure amb el que menjaven els pobles del Mediterrani, perquè hort i porc eren fonamentals i el llard era un greix de cuina més important que l'oli d'oliva. Però bé, i el vi, i les fronteres d'aquests conreus esforçaven tot el que calia per tenir un mínim, diríem, d'aquests ingredients. La vinya més alta d'Europa està a la Cerdanya francesa, a Santa Lleucàdia. Guarden allà un testimoni de vinya que és més petit que aquesta nau o que aquesta sala, però que encara fan vi. Està a 1.260 metres d'alçada, la vinya més alta d'Europa, si no se n'ha descobert cap altra. Bé, el Pirineu, què ha passat al Pirineu al llarg dels darrers 100 anys? Han passat moltíssimes coses, moltíssimes coses. D'una banda, una despoblació de la població originària importantíssima. Diríem que ja arrenca de finals del segle XIX. En Pau Vila, el famós geògraf, en parla, la despoblació de moltes contrades del Pirineu, que migraven a les ciutats més industrialitzades, sobretot els fills cavalers i les cavaleres. La despoblació. D'altra banda, també algunes zones del Pirineu van rebre immigració en relació a la construcció de les centrals hidroelèctriques primer i de tota una altra sèrie de transformacions que han passat després. Bé, un relleu accidental que feia, tal com hem vist amb l'informe d'aquest doctor Vilar, diríem, activitats molt diferenciades de l'estiu a l'hivern. I, d'altra banda, hiverns relativament llargs, amb un paisatge, diríem, força inutilitzat pel fred, les glaçades, etc. I, per tant, amb la necessitat de disposar d'aliments de llarga durada, formatges i embotits. I aquí hi ha una gran tradició, diríem, de pràctiques casolanes per tal d'allargar la vida de determinats aliments i poder-ne disposar a l'estiu. Estem parlant també d'una època en la que pràcticament el 90% de la població era agrària i ramadera. Per tant, també a tots nivells, empreses petites i mitjanes i
Finalment, diríem, una de les grans transformacions, a part de la maquinització agrícola i l'especialització dels anys 60 i 70, pensem quantes zones del Pirineu que practicaven un policonreu s'han especialitzat, per exemple, en vaques de llet o en alguna altra producció. I el turisme. Pastures que es converteixen en estacions d'esquí, el fenomen de la segona residència, la eclosió dels esports d'aventura, és a dir, una gran quantitat de transformacions, el turisme en general, que és un dels motors econòmics més importants dels que hi ha. Bé, alguns productes rellevants en aquest sentit, diríem de caràcter tradicional, la caça, també amb la caça, escolta, la caça és fruit del paisatge, però resulta que si la caça tradicional eren sobretot guatlles, perdius, conills, etc., la caça més important en els darrers anys és el porc senglar, i altres, en canvi, són molt minoritàries. La truita de riu sempre havia estat un recurs important, però ara resulta que la truita de riu autòctona quasi va desaparèixer, i ara, diríem, és veritat que hi ha hagut repoblacions importants i també piscifactories. La truita de riu possiblement ara tingui un boquet, un gust lleugerament diferent. I, òbviament, les carns. I productes de transformació, alguns exemples, la girella, un embotit fonamentalment d'aprofitament, d'aquelles parts, diríem, menys gustoses o menys agradables al gust, com podrien ser les vísceres, el xuli i el farcit de carnaval. Tots ells van desaparèixer o van estar a punt de desaparèixer i en canvi ara s'han recuperat. Per què s'han recuperat? Bé, hi ha hagut moltes transformacions. Una de les raons de la transformació i de la recuperació és fonamentalment, si se'm permet dir així, la nostàlgia. Avui enyorem les coses que no vam conèixer, alguns que les van conèixer i molts altres les coses que no van conèixer. Enyorem les coses que no vam conèixer. I ara recuperem els formatges que van desaparèixer als anys 60 i 70 i recuperem els embotits que van... Ara bé, si aquests formatges i aquests embotits eren casolans, avui són produïts per formatgeries de petita escala, formatgeries artesanals. O sigui, hem passat de producte casolà a producte artesà. Formatgeries, carnisseries locals que intenten reproduir-ho. Però són alguns dels canvis que hi ha hagut. Òbviament, amb aquesta recuperació hi ha també transformacions. Clar, si poguéssim fer, si existís el túnel del temps, si poguéssim fer una degustació comparant el tupí dels anys 50 i el tupí de l'any 2000, jo el tupí dels anys 50 no el vaig tastar. He tastat altres tupís, però segurament hi ha diferències molt notables, igual que també hi ha diferències amb la girella i altres productes. Podríem dir que es recupera el producte, es recupera el concepte, es recupera el procés, però amb una certa adequació al que se'n diu els gustos més moderns, gustos més suaus. El cas dels formatges també és molt interessant. Aquí a la Seu hi havia una fira que va començar sent una fira clandestina de formatges, perquè molts dels formatges que s'hi venien no es podien vendre perquè no complien amb la normativa higiènica. Ara sí, sembla que sí. I això és molt interessant perquè aquí, com no sabem les tendències cap on aniran, a Itàlia, no té a veure amb el Pirineu, però m'ha semblat important posar-ho, hi ha un moviment que es diu genuino clandestino. És a dir, la gent que reivindica poder seguir elaborant els productes que artesanalment havien fet, d'acord amb les tècniques i els principis tradicionals, independentment de si compleixen amb les exigències higièniques de l'administració o de l'administració sanitàries. Tot una polèmica. Com diríem en català, cap problema, perquè d'algun mal hem de morir, de carn o de peix. I el que es va pel fetge és dolent per la melsa. És a dir que, va... Però bé, en qualsevol cas també és veritat que aquests formatges artesans, aquestes petites empreses artesanes de formatges sí que avui compleixen aquestes exigències higièniques i recuperen alguns dels formatges tradicionals amb petites modificacions per fer-los més. I per anar acabant, diríem, algunes de les percepcions que la gent de la regió té en relació als seus productes. Aquestes són frases seleccionades d'algunes de les entrevistes que nosaltres vam fer amb persones de les comarques del Pirineu, en relació al que valoraven o el que consideraven més característic de la seva cuina, de la seva alimentació. Així és, penso que tot el que són estofats i escudelles i sopes, tots aquells plats regionals són els que s'han mantingut més.
Penseu en això de la cuina, a vegades és important les receptes, són importants les habilitats i les coccions. Clar, una cosa que només trobem al Pirineu, perquè la brasa, les carns a la brasa les trobem a molts llocs, d'aquí i d'allí, o d'allà i d'acá, però la llosa no. La llosa és força específic d'aquí. Amb això no vull dir que s'hagi de fer, que la llosa hagi de ser la marca, però en fi. El trinxat és molt d'aquí. És interessant el que ha passat amb el trinxat. El trinxat pràcticament va desaparèixer. El trinxat era un plat d'esmorzar, teòricament de reaprofitament de la verdura que havia sobrat al vespre. Ara no és un esmorzar, és un entrant de primer plat, o és un primer plat que serveix d'entrant per dinar o sopar en restaurants. Hi ha hagut un canvi d'estatus. Es manté el trinxat, però amb una situació diferent de la que tradicionalment havia tingut. És molt d'aquí. Interessant, per exemple, escolteu, trumfada. Per què, diríem, del trinxat ara tothom en parla aquí i allà i de la trumfada pràcticament no en parla ningú ni aquí ni allà? A pesar que tenen una certa proximitat, i que podríem dir que són propis, per no dir típics, del lloc. Doncs és interessant reflexionar una miqueta de l'èxit o no èxit d'alguns o altres preparacions. Aquí en diem col i trumfes amb suc de rosta, però és el mateix que trinxat que es fa a tot el Pirineu. És un plat d'hivern que sempre s'ha fet aquí i a tot el Pirineu es fa igual. No hi ha cap diferència amb la forma de preparar-ho. La girella, un altre dels productes que hem vist, és molt d'aquí. Va estar a punt de desaparèixer i ara es torna a fer. S'havia deixat perquè és un plat molt laboriós. Clar, aquesta és una altra qüestió, no sé si ho he dit, però una de les raons de les transformacions, diríem que és que cada vegada dediquem menys temps a cuinar. Em sembla que sí que ho he dit. Una cosa curiosa, perquè veien això que dic que s'ha de veure els arbres i el bosc. Si jo els demanés a vostès creuen que avui es dedica més o menys temps a les tasques domèstiques? Ara que tenim rentadores, aspiradores, planxes d'aquestes superautomàtiques i elèctriques, dediquem més o menys temps a les tasques domèstiques. No responguin, però jo estic convençut que la majoria de vostès pensa, perquè no ho han cronometrat mai, pensen que menys temps. Dediquem 17 minuts més a la setmana, però en canvi dediquem 3 hores menys a la setmana a cuinar. És, diríem, la tasca que més s'ha mecanitzat, per dir-ho així. Bé, les altres també, però clar, abans anàvem vestit, jo quan era la bata dels col·les anava molt bé perquè, escolta, fins i tot podies portar els pantalons arremangats, apedaçats i ningú se n'enterava. Escolta, fèiem dissabte a tot nivell, fèiem dissabte. Ara, escolta, hi ha criatures que es canvien 3 vegades. Tu, que si el xandall per fer esport, que si el tal. Escolta, la rentadora. Sí, és veritat que hi ha rentadora, però escolta, quantes rentadores es fa? És igual. Va. La girella, el temps, és molt laboriós. Aquest és un dels principals problemes. Nosaltres som de menjar com sempre s'ha menjat aquí. Som molt de la tradició. Per exemple, l'agradols, amb el pernil, amb el pollastre. Poses unes culleradetes de vinagre i mel. Llavors el fetge o el pernil o el que sigui, tot just passat, que doni una volteta, etc. En fi, diríem... Hi ha una altra qüestió que, quan parlem de recuperació, estem recuperant fonamentalment més els plats festius que els plats ordinaris, el qual també és comprensible. Estem en una societat que tenim una gran capacitat o possibilitats d'elecció. I, de fet, nosaltres compatibilitzem una cuina de caràcter tradicional o patrimonial d'una banda, una cuina, diríem, laboriosa, gustosa i calòrica, si voleu, i altra cuina, diríem, molt més lleugera, més de circumstàncies. Per acabar, jo dic que en matèria alimentària i culinària som esquizofrènics, sense ser perillosos. Som esquizofrènics. De dilluns a divendres som com Mr. Jekyll, és a dir, jalem qualsevol cosa, qualsevol lloc, de qualsevol manera i a qualsevol hora. Ens preocupa el temps, el caler, els calés i la salut, però els divendres a la nit ens comencem a transformar en Mr. Hyde i busquem comensalitat, convivialitat, matèries primeres, tradició, identitat, etc. Bé, aquest sembla que serà, des del meu punt de vista, el futur. Només que potser en comptes de 2 personalitats en tenim moltes més. Però, diríem, el que em sembla que és important, i per això és el que jo parlo d'una certa perspectiva de futur, que avui valorem molt positivament les coses que vam menysprear
diríem fa 40 o 50 anys, que tenim una major sensibilitat per l'entorn, tant a l'entorn social i cultural i històric com per l'entorn de la naturalesa. Ens preocupa la proximitat, ens preocupa la sostenibilitat, ens preocupa el malbaratament, etc. I des d'aquest punt de vista també valorem l'autenticitat, que és, tot cal dir-lo, difícil de definir moltes vegades, però que en definitiva aquesta consciència sobre el que rebutgem d'això anomenat la industrialització i la globalització fa que valorem allò que encara recordem i que podem recuperar que era nostre. Moltes gràcies. Moltes gràcies al doctor Jesús Contreras. Si algú té alguna pregunta o alguna qüestió a fer abans de la pausa, perquè tal com ha dit ell, hi ha coses que no es poden perdre i el berenar nosaltres no el perdrem. Aquí fem berenar. Serà pan i sucre. Ressupó no, perquè ens agafa tard. No, precisament és un berenar de producte de territori, amb embotits d'Ubac, productes del Cadí, el forn de Cal Ubat i fet per la gent de l'Associació d'Història de l'Alt Urgell. Si algú té alguna pregunta sobre aquestes reflexions que parlen no només del passat i del present, sinó fins i tot apuntant a coses de futur, ara hi som a temps. Si no, us convidem a berenar aquesta pausa cafè en la que podreu reflexionar tots a la vegada amb bons productes del territori. Gràcies. Bon profit.